sortit més bé del que esperàvem, jo estic superfeliç, els nois superfeliç, han fet molt bon bloc. És una barca que certament els bugadors ja remaven l'any passat. Aquest any hem tingut 2 equips, l'A i el B, que van començar tots junts. Llavors, molt contenta tant per l'A com pel B, que han fotut una evolució espectacular. Per Espanya el que passa és que és la primera vegada que hi anem. Llavors, no sabem si els nervis ens jugaran o en contra, no sabem què ens trobarem. Anem a disfrutar del Campionat d'Espanya, d'aquesta experiència brutal, que encara ens donarà molta més vidilla i tècnica a l'hora de remar. En quant a la temporada, les noies un 10, s'han estat treballant molt bé i el treball es nota. Són 3 anys bastant consolidats amb l'equip i la veritat és que l'evolució de l'equip ha sigut una passada. Per Espanya anem a per totes. Portem un tercer, portem un segon i aquest any volem l'or. Volem anar a guanyar. Ara, el que passarà, ja un cop allà ho veurem, no? S'ha de remar, sabem que tenim equips molt forts amb els quals hem de competir, però l'objectiu hi és i les ganes hi són, l'equip el tenim, la barca la tenim, ho tenim tot. Ens ha sortit prou bé, pel que esperàvem, sí. Sempre estàs amb el dubte d'on estaràs, però sabíem que era molt difícil aconseguir una victòria i una segona posició també estaria renyida. Estan a Chinochano, estan a Badalona. Al final han aconseguit la tercera posició. Al final, comencem pensant, a veure si entrem a la final A, objectiu complert, després el que surti, gaudir de la regata i ja està. La temporada, com totes les temporades, llarga, amb ganes sempre, quan comences amb ganes de que comenci i quan acaben amb ganes de que acabi. Hem entrat a la B, supercontentes perquè no ens ho esperàvem, perquè teníem menys penalització, tenim una penalització i hem entrat a la B, supercontentes, hem guanyat i entre regates que hem fet estem superorgulloses perquè estàvem molt cansades però superbé. La temporada ha sigut una miqueta complicada, com totes les que portem, perquè no tenim suficient gent com per a mantindre un equip de 8 mínim, i hem tingut baixes importants, la veritat és que ha costat, però després de pegar-li canya, aguantar les 8 que hem mantingut, al final hem pogut arribar a competir totes les regates, que també hem tingut problemes, i la veritat és que remar a casa, el riu estava perfecte, la gent supermotivada, la veritat és que molt contentes, no? En l'entrenador Víctor, en Agustí com a timoner, en tot el bloc que la gent s'ha esforçat al màxim, vull dir que la veritat és que xapó. Com cada any intentem organitzar almenys una regata i el campionat sempre que podem. Molt contents també per l'acollida que han tingut les samarretes que han fet en commemoració del campionat, que volem agrair a Me Flipa el Delta, que ha sigut l'artista que les ha fet. I volem agrair també una última menció a la pastisseria Xarel·lo que ens ha donat aquí un munt de cocs per tothom, que tothom pugui hidratar-se, menjar i disfrutar. A Xaló.